alcalde. Gràcies, alcalde. Tornem a presentar aquesta moció després que en l'anterior ple se'ns indiqués que tal com estava formulada s'aconseguiria l'efecte contrari. Bé, en la present moció hi hem incorporat una sèrie d'esmenes. La primera, com vostès poden comprovar, hem eliminat la paraula paralitzar per suspendre, l'hem canviat, i a més hi hem incorporat tota una sèrie de referències a la legislació que afecta tot el que és el planejament urbanístic i que entenem que li dona més solidesa en aquesta proposta. Ja veurem si avui ens presenten també alguna altra contradicció o bé algun altre aspecte que no ens han pogut explicar anteriorment sense anar més lluny ahir a la Junta de Portaveus. Recordem que aquesta moció el que busca és la paralització, utilitzem el terme suspensió, però el que busca és que s'aturi la tramitació d'aquest planejament, d'aquest pla parcial, del pla parcial 24 de la Modellera. Ho demanem per diferents raons, principalment perquè considerem que no respecta el principi de desenvolupament urbanístic sostenible, perquè preveu el creixement de la població d'una manera desmesurada i que entenem que no està justificada. Sempre parlem dels 7.000 pisos buits que va dir en una comissió informativa el senyor Milà, però és que hem de començar a parlar d'entre 15.000 i 18.000 pisos buits perquè és el que diu el Pla Local d'Habitatge. Començarem a parlar d'aquestes xifres perquè són les xifres formals que tenim i si no són aquestes doncs ens esperarem a que s'actualitzi el Pla Local d'Habitatge i llavors parlarem de menys pisos buits. Però fins ara tenim 15.000 pisos buits a la ciutat segons el Pla Local d'Habitatge. A més, hi afegim el fet que tenim solars buits que estan per edificar, promocions que han quedat a mig fer, es prioritza la zona de llevant en lloc de prioritzar la vertebració amb la zona de ponent i a més aquesta construcció de nous habitatges, de 6.000 nous habitatges, si són 4.600, com s'ha dit en alguna ocasió, també que això se'ns digui per canals formals. Les dades que tenim fins ara és la construcció de 6.000 habitatges nous, tots de cop, no aniran en cap cas a garantir el dret a l'habitatge. En segon lloc, aquest pla no respecta el principi de desenvolupament urbanístic sostenible perquè implica una clara destrucció de terreny periurbà, una zona d'esbarjo natural que tenim a la ciutat, un espai de gran interès com a connector ecològic i a més implica la construcció d'aparcament a la zona de la platja llarga quan en realitat el que hauríem d'estar fent és avançar en aquesta línia de recuperar el nostre litoral. I per últim, tot plegat en un moment en què estem presidint la xarxa de governs locals per a la biodiversitat. I per últim, no respecta el principi de desenvolupament urbanístic sostenible perquè implica la destrucció de sòl agrari. Posteriorment, debatrem la moció que defensa, que ens ha presentat l'Unió de Pagesos i que té relació amb la importància del contracte de la societat amb la pagesia. Doncs també aquest pla parcial afecta clarament la destrucció de sòl agrari en un moment en què la seguretat alimentària o la sobirania alimentària cada cop s'està veient que agafa una importància clau. En segon lloc, la realitat social, ambiental, econòmica i urbanística ha canviat, no és la mateixa que quan es va elaborar aquest POM i per tant aquest ha quedat absolutament desfasat. I per últim, és un pla que no presenta un consens. Hi ha una manca absoluta i clara de consens en relació a aquest pla urbanístic. Una manca de consens que potser es podria haver evitat si s'haguessin impulsat consells assessors urbanístics com a òrgans locals de caràcter informatiu i deliberatiu, que això ho preveu la legislació i no es va fer. Una manca de consens que es va explicitar de forma clara i inequívoca a la passada mobilització del 15 de gener, impulsada no només per la Federació d'Associacions de Veïns de Llevant, sinó que a més impulsada per entitats ecologistes i per altres entitats de la ciutat i que va plegar a més de 600 persones. I per últim, una manca de consens que entenem que fins i tot arriba a influenciar, si més no, la postura del govern, o això ens fa pensar les declaracions del senyor Ballesteros, de l'alcalde de la ciutat, just abans que es dugués a terme aquesta mobilització, unes declaracions en les que s'afirmava que s'estava disposat a paralitzar o que quedés aquest pla sobre la taula durant un temps. Doncs bé, aquesta moció el que planteja són 3 punts d'acord. El primer de tots és el que planteja
la suspensió d'aquesta tramitació, de la parcial 24, i nosaltres, la postura de la CUP és que s'iniciïn els tràmits per la modificació pública, classifiquin els terrenys com a sòl normalitzable, en base a les motivacions que es recullen al llarg de la moció. Per nosaltres estaríem disposats, entenem que aquesta és la postura de la CUP i que la que presenta més consens és la de, si més no, aturar, paralitzar la tramitació d'aquest pla, estaríem disposats fins i tot a deixar en un segon plànol aquesta demanda de reclassificar aquest terreny. I el segon i el tercer acord, ja es vam explicar en l'anterior plenari, impulsar les propostes contingudes en la declaració institucional que es va aprovar en el Consell Comarcal del Tarragonès per impulsar l'Anella Verda Gaià Francolí i actualitzar el pla local de l'habitatge.